Aquest dimarts els comuns han presentat dues mocions pel pròxim ple municipal de març que creuen imprescindibles per fer front a la sequera i als efectes del canvi climàtic en l'àmbit local. En el marc de la crisi climàtica, Vilafranca en Comú proposa l'establiment d'una xarxa de refugis climàtics municipals que deixi de banda la improvisació dels darrers anys i el seu plantejament horari insuficient. Per exemple, els casals de la gent gran estaven oberts 8 hores al dia, però les hores centrals del dia estaven tancats, amb la qual cosa potser a la 1 te n'havies d'anar cap a casa. El pati de l'escorxador estava obert 9 hores al dia, també estava tancat al migdia i al mes d'agost només el van obrir 4 hores a les tardes. Un altre exemple que nosaltres considerem insuficient del tot va ser la biblioteca. La biblioteca va obrir 5 hores a les tardes de dilluns a dijous i als matins. Pel que fa a la segona proposta, en aquest cas sobre la lluita contra la sequera, Romagosa suggereix incloure l'aigua de la pluja com una font més d'aigua potable, amb la incorporació de dipòsits a tocar de les cobertes del pavelló firal amb un sistema per filtrar l'aigua i fer-la potable.